Aquest curs el vaig oferir Palma Activa perquè és un ofici que s'està perdent i el que troc que hauríem de fer és recuperar-lo. I també el que és molt important és recuperar que la dona torni a entrar dins aquest sector que antigament se feia però ara s'ha perdut. A Galícia hi ha un grup de dones que construeixen les xarxes per als pescadors d'aquí. I clar, crec que això és el que s'hauria de recuperar, és l'ofici, una que s'ha perd, i l'altra intentar que la gent d'aquí pugui agafar-se la seva matèria prima per poder anar a pescar. I després hi ha un altre vessant, que és el que he fet jo com a mestre de la xarxa, és introduir les xarxes dins les cases, no les xarxes socials, sinó les xarxes de protecció. Hi ha molta gent que té barandilles, baranes, huecos a les cases i que passen pena que els seus fiets caiguin per forat, aleshores jo el que faig és que em mont xarxes a mida de protecció per això. Val? I que també els estic ensenyant les dues vessants, tant la vessant professional pesquera com la vessant més artística. Pues nada, me he apuntado a este curso porque creo que es una posibilidad muy buena para aprender un arte que es difícil de encontrar hoy en día. Y bueno, básicamente porque sé que el maestro es Jaume y siempre se va a aprender mucho a su lado.